Vostès ja coneixen el projecte d'Espai Cràter, i és que per la seva implementació era un condicionant, i és que calia disposar d'una franja de terreny per la qual s'ha arribat a un acord amb la propietat, un acord d'expropiació, que és el que avui portem a la consideració del ple. A nosaltres no ens agrada l'Espai Cràter, ja ho hem dit moltes vegades. Nosaltres considerem que la ciutat d'Olot necessita un espai, necessita un emplaçament, necessita una voluntat de fer un centre d'interpretació del volcanisme i del patrimoni. El que tenim s'ha deixat perdre, s'ha deixat perdre per l'inòpia, i en aquest cas doncs, nosaltres som molt més partidaris de recuperar espais en desús, d'aprofitar espais que ja tenim existents, tant a nivell d'Olot com a nivell de la comarca, ho hem explicat moltes vegades. Això no ha sigut mai una possibilitat damunt de la taula. Per tant, com que això ens genera molts dubtes, com que costa molts diners, com que és molt de ciment, com que és obra nova i estem parlant de 4 milions d'euros dels ciutadans d'aquesta ciutat, no podem estar-hi a favor i votarem en contra. I el dubte que se'ns genera és si parlem moltes vegades de participació, si parlem moltes vegades de consultar a la població, en quin moment s'ha consultat la necessitat d'un espai com aquest que els olotins i les olotines hagin reclamat, però nosaltres no hem vist cap tipus de reclamació que demanin un espai com aquest. Si s'ha consultat per la variant, si s'ha consultat pel Firal amb un volum de diners d'inversió gran, o fins i tot s'ha consultat pel que fa a Pla de Barris, quan estem parlant de 100.000 euros, a nosaltres ens sembla que una obra de 4 milions d'euros s'hauria d'haver consultat a la ciutadania i s'hauria d'haver votat. I per tant no podem estar-hi a favor i votem en contra, de la mateixa manera que votarem en contra de totes les coses que tinguin relació a aquest projecte, que per nosaltres no és prioritari i no està ben ubicat des del nostre punt de vista. Un aclariment al senyor Riera. En tot cas, jo entenc que cada any votem a les eleccions municipals el senyor Riera i cada partit porta uns programes electorals que són els que els ciutadans poden llegir i participar. Malauradament, els ciutadans no se'ls llegeixen gaire aquests programes, aquest és el problema de la democràcia, no? Però tant de bo es llegeixin aquests programes, i potser tant de bo, si aquests programes fossin llegits, no hi hauria hagut els problemes que hem tingut aquesta ciutat durant els darrers plens, perquè en tot cas doncs, hauríem vist qui pujava i qui no pujava la pressió fiscal. Però en tot cas, hi havia alguns partits que sí que portaven en el seu programa que es podia fer l'Espai Cràter, la gent els ha votat, per tant democràticament han d'acceptar-ho, no cal fer cada moment aquí més votacions, que a més són costoses i em sembla que no cal, no? La democràcia és que votem cada 4 anys a les eleccions municipals. Nosaltres, lògicament, votarem a favor d'aquesta expropiació. De fet, ja vam votar a favor del conveni urbanístic que es va fer amb la propietat i vam aprovar la modificació del puntual del Pla General per poder fer aquest accés en el que és l'Espai Cràter, i en tot cas doncs, no hi ha res més a dir, hi votarem a favor. Malgrat a l'últim ple vam votar en contra d'unes qüestions concretes de l'Espai Cràter, nosaltres els hem dit sempre que en el nostre programa electoral ja fa 4 anys i 8 anys que ho vam posar, que pensem que Olot havia de tenir un centre d'interpretació dels volcans amb garanties. De fet, és el centre més important en quant a volcans de la península Ibèrica. Per tant, doncs, penso que sí que Olot té que donar aquesta resposta amb donar un bon servei de qualitat en el que és l'espai del volcanisme. Per tant, votarem a favor. Sí que ens agradaria saber si aquesta expropiació està inclosa dintre, diguéssim, el pressupost, o és una cosa afegida o no. No tinc temps de mirar-ho, no per res més, és per saber-ho. I nosaltres, amb el tema d'Espai Cràter, doncs continuem votant. Gràcies. En cap cas jo pretenc enganyar o malinterpretar això. De costos directes estem parlant d'un milió d'euros, els altres tres venen d'instàncies superiors, però ens agradi o no ens agradi, formem part d'instàncies supramunicipals, en aquest cas formem part de la Unió Europea i formem part de tota una sèrie d'òrgans que ens han donat una part de diners per fer això. Però nosaltres seguim considerant que podíem haver fet altres coses abans de fer aquesta per qüestió d'ordre de prioritats. I l'altra cosa que lamento profundament que el senyor Pitugis ens digui que la democràcia és votar cada quatre anys i que la participació amb ell li és igual. Ja sabem que està en contra de la participació, en contra dels referèndums, en contra de que la gent pugui expressar la seva opinió, i ho ha demostrat avui de nou. I senyor Pitugis, vostè no és soci de govern. Jo crec que ja són prou grans i es poden defensar, tenen molt argumentari, tant o més que el seu.
Deixem així, deixem... A veure, senyor Guix, vol respondre. Sí, no volia entrar, no. En tot cas, ja fa molts anys que vaig lluitar per la democràcia en aquest país i en tot cas, doncs, gràcies a la lluita que hem fet, molta gent, doncs, tenim democràcia, podem votar cada 4 anys o cada, ara més sovint, eh? I per tant, doncs, podem votar. En tot cas, no, jo un tema que tenim a les pregues i preguntes, però el debat el tenim ara sobre l'espai cràter, només un apunt que ja he repetit, que el nostre partit, doncs, el nostre grup municipal està a favor d'aquesta obra, però potser el finançament, que és veritat que és un finançament que és una obra que és important i cara, tenim el Fons FEDER, evidentment, tenim també aportacions de la Generalitat, ja sigui el Valor de Serveis i el Fons de Turisme, també de la Diputació, molt important, i potser també seria interessant demanar una ajuda a l'Estat, el que és el Ministeri d'Agricultura, el Ministeri de Medi Ambient, perquè, com repeteixo, com he dit abans, és l'únic punt de volcans de la península ibèrica, per tant, doncs, representem a tot l'estat en aquest projecte i penso que podria ser interessant, doncs, demanar una ajuda a l'estat. En tot cas, sàpiguen que nosaltres, no sé si hi haurà govern o no hi ha govern, quin govern serà, però si estem en el govern, doncs també els ajudarem en aquest sentit. Doncs moltes gràcies per l'oferiment. Nosaltres presentarem prepararem la sol·licitud i ja li demanarem ajuda. Portaríem la proposta a votació, doncs vots a favor, vots en contra, no hi ha abstencions, doncs donaríem la proposta per aprovada.